La Convenció Marc de les Nacions Unides sobre el Canvi Climàtic, el Protocol de Kyoto, l'Acord de París, els informes de l'IPCC, els fulls de ruta 2030-2050... La meva generació ha crescut entre crisis i jo ho he viscut des de la Vila Joiosa. Sí, soc valenciana i com molts compartisc una herència marcada per l'aigua. La dana d'octubre del 2024 a València va marcar un abans i un després. Més de 200 silencis, més de 70 municipis afectats. I els joves, com vivim tot això? Elena Bugueiro, soc de Benicarló, un poble que està al nord del País Valencià. A mi me diuen Pau, soc d'Almussafes, un poble de la Ribera Baixa. Soc Lucía, soc de València Capital. Jo soc Albert Monerris, soc provenent de Sella. Mai és com realment conscient d'això perquè ningú t'ho explica. Però jo crec que veus coses com el que ha passat en l'Horta Sud i coses d'estes i al final sí que dius, ostres, és que em podria haver passat a mi. El meu poble s'inunda quan plou. No està capacitat per a suportar pluges torrencials. Doncs quan plou molt s'inunda i justament s'inunda el meu carrer. I tinc com calada la por a que ploga, perquè no estem acostumats, tampoc no estem fets a la pluja. I sempre que arriba és por. Veig que cada cop és més preocupant, cada cop és més evident, veient com ens està afectant directament i com som simples espectadors. Això dels valencians en l'aigua és forta, perquè ens definim molt també com un poble mediterrani. La ribera del Xúquer sempre ha tingut inundacions, pantanars i els meus abuelos, els meus pares, tots han patit almenys una inundació i jo també, ara. La relació dels valencians a l'aigua crec que està molt més profunda del que pensem. Al final vivim en una zona que, per exemple, a dies d'ara està molt castigada per la sequera i provenint de família que s'ha dedicat a l'horta és bastant preocupant. He parlat amb els meus amics i familiars sobre el canvi climàtic per el problema que pot ser plantejar-me el meu futur. Que serem la primera generació que viurà pitjor que els nostres pares. Crec que no estem massa preparats per enfrontar el canvi climàtic. Suposo que és una causa global a nivell de... és una cosa de tots, però no tots tenim el mateix impacte que altres. La gent no s'ho pren en sèrio. I fins als polítics no s'ho prenen en sèrio. Si els polítics no s'ho prenen en sèrio, nosaltres tampoc. Sí que és una preocupació present. Sí que parlem molt sobre el canvi climàtic. Per desgràcia és un fenomen que no podem controlar i simplement som espectadors de tota la duresa i la destrucció que ens pot aportar. Les nostres àvies van patir riuades, les nostres mares gotes fredes. I nosaltres hem viscut una dana catastròfica. Amb la ciència que es fa al Barcelona Supercomputing Center, avancem en la comprensió dels fenòmens meteorològics extrems. La modelització de l'atmosfera és l'eina principal que tenim per poder entendre tot això que diguem-ne, ens afecta en el temps quotidià i també per poder obtenir informació de com el canvi climàtic podria afectar-nos en el sentit de donar lloc a canvis, per exemple, en la freqüència de danes, en la quantitat de pluja, en les regions que podríem veure un increment, una reducció de la temperatura, de la pluja, de les onades de calor. Tots veiem tots els dies la predicció del temps i això es fa amb una gran quantitat d'eines computacionals. Això que tant EMET com el Servei Meteorològic de Catalunya o a València analitzen tots els dies per preveure el temps, també s'utilitza per poder, diguem-ne, entendre i obtenir informació dels potencials canvis a futur
lligats a aquest calentament del món. La dana és un fenomen relativament freqüent, encara que no sempre produeix diluvis ni catàstrofes. Llavors, per què esta vegada sí? Una combinación de factores que hizo que esta dana fuese particular. Primero, se quedó estacionada varios días. Eso ya la volvía peligrosa porque justamente es una condición inestable por muchas horas seguidas. Lo otro es que el Mediterráneo estaba bastante más caliente de lo normal y eso favorece que haya mucho vapor de agua, que eventualmente se puede transformar en precipitación. Y las danas se alimentan de ese vapor de agua. Entonces, si tienes una dana por mucho tiempo en el mismo lugar y tienes mucho combustible para transformar en precipitación, es un evento potencialmente peligroso. Además, la zona de Valencia tiene una topografia ideal para la formación de tormentas convectivas. La quantitat de vapor d'aigua, la inestabilitat, l'energia extra que hi havia per la tardor, diguem-ne, per l'època de l'any, i la forma de la costa i la topografia, tot plegat va afavorir una combinació molt perillosa que va donar lloc a aquesta quantitat excessiva de precipitació en només 4, 5 o 6 horetes. Una dana és un sistema típic de la dinàmica atmosfèrica, no només aquí a Europa, també en altres llocs, per exemple a Sud-amèrica, al costat, diguem-ne, a la part oest d'Austràlia. Aquí, al sud d'Europa, al Mediterrani, hi ha un hotspot de danes que s'origina més aviat molt a prop de les Illes Canàries i a vegades aquests sistemes són capaços de moure's fins a la península ibèrica y poden afectar a esta región. Hay estaciones del año en las que la formación de dana es más frecuente y son típicamente las estaciones de transición. Pero el otoño es particularmente peligroso justamente porque durante el verano el océano, el mar, en este caso el Mediterráneo, se ha calentado y no pierde ese calor de un día para otro. La regió mediterrània, aquí al sud d'Europa, es considera una regió hotspot a nivell global perquè és on trobem les tendències, o una de les regions on trobem les tendències més importants de pujada de les temperatures durant les últimes dècades. Diria que no són bones notícies aquest fet de que el Mediterrani sigui una regió hotspot perquè a la dinàmica pròpia de les danes hauríem d'afegir-li aquesta quantitat extra d'energia que pot donar lloc a aquests esdeveniments plujós o torrencials com van tenir l'octubre passat. Una zona en la que vamos a tener mucha temperatura en el futuro, más de la que ya hay ahora, y mucha menos precipitación en el futuro. Y eso deja a muchos países o muchas regiones del Mediterráneo bastante vulnerables. Y por otro lado, al ser una región bastante cálida en cuanto a la temperatura del océano, del mar Mediterráneo, es una región bastante susceptible a eventos potencialmente dañinos. Lo vimos con la tormenta Gloria, con las tormentas que han habido en Grecia en los últimos años, o la misma Dana. Y todo en este contexto de calentamiento, secamiento, o sea, es una zona de particular interés para los impactos del cambio climático. Si formáramos la misma Dana con un océano muy frío, probablemente hubiese llovido mucho menos, y eso lo hemos visto en otras regiones del mundo, en las que se han hecho experimentos removiendo temperatura y se ve que la precipitación disminuye significativamente. Potser tenen una tendència gradual a minvar la seva freqüència sobre el sud d'Europa i potser incrementar-se més al nord, més a prop de les Illes Britàniques o la costa de Noruega, per exemple. Però això no vol dir que no n'hi haurà més al futur. Al contrari, diria que sempre tindrem danes afectant-nos. El perill d'aquests fenòmens climàtics no depèn només del canvi climàtic, ni de la urbanització en zones inundables o de la destrucció dels ecosistemes, que també,
sinó de la manca d'una veritable cultura del risc. Per preparar-nos per al canvi climàtic ens cal conèixer millor l'entorn, fer simulacres i comunicar el risc amb claredat. El cambio climático altera la circulación global, haciendo que en algunas regiones del mundo quizás empecemos a ver más danas de lo normal y en otras regiones del mundo menos danas de lo normal. Particularmente sobre la zona del Mediterráneo y sobre Valencia, no hay una clara señal de que hayan muchas más danas o muchas menos que en el pasado. El impacto del cambio climático en la precipitación que dejan las danas es algo que nos preocupa más, porque las danas, para dejar mucha precipitación, necesitan más vapor de agua, necesitan que el ambiente esté húmedo. Y con el cambio climático y el aumento de la temperatura, eso se vuelve mucho más factible, mucho más fácil de conseguir. Y por lo tanto, cada vez que se forma una dana, las chances de tener precipitación fuerte son mayores. Solo porque el campo medio, o sea, el promedio global de la temperatura está aumentando. Las danas en general no es algo ajeno a esa región del mundo. De hecho, es una de las zonas en las que típicamente hay danas en el Mediterráneo. Pero de nuevo, cuando se combinan muchos factores, una dana que podría haber sido normal se transforma en un evento realmente extraordinario. Y lamentablemente esos eventos extraordinarios los estamos viendo cada vez más frecuentes alrededor del mundo. Es una cosa importante a mí, es que la precipitación que se origina aquí y las tempestas que afectan Cataluña, la Comunidad Valenciana, la parte este de la península, no es només deguda a las danas. Las danas son un mecanisme molt important d'afectació de la precipitació, però també hi ha precipitació, esdeveniments de pluja que no responen a l'activitat de les danes. Quan l'aigua es retira, deixa cicatrius i els espais naturals també van quedar greument afectats. L'Albufera de València també va patir la dana. Han pasado ya prácticamente 6 meses desde que ocurrió la dana y la verdad es que tanto el impacto de la dana como luego la evolución ha sido muy distinta, ¿no? Porque toda la zona sur del parque natural, desde el lago hasta Cullera, Sueca, Sollana, el Palmar, toda esa zona llegó un montón de agua, pero era agua, lo que ocurre con todas las barrancadas. Entonces las afecciones han sido muy menores. Pero sin embargo, todo lo que es la zona norte, desde el lago hasta la pista de Silla, Alfafar, Massanassa, Catarroja e incluso Silla, por ahí el agua fue donde trajo un montón de residuos. La complejidad es terrible para quitar todo esto. Y encima tenemos que tener en cuenta que con la dana ha llegado mucho tóxico, con la dana ha llegado mucha basura sólida, pero todo esto ya teníamos antes, esto es como más de lo mismo. Los humedales y cualquier espacio natural yo creo que tiene un valor per se, en sí mismo. No hace falta que analicemos mucho más para que tengan derecho de existir en sus condiciones naturales. Pero hay una forma de enfocar todo esto que son los servicios ecosistémicos, que es ver qué nos aportan a nosotros estos medios naturales. Un humedal en condiciones, bien mantenido o bien conservado, es capaz de mitigar el cambio climático reduciendo el efecto de los gases con efecto invernadero. Si está bien conservado, si no se puede convertir también en un emisor de gases con efecto invernadero. Y también otro servicio ecosistémico que nos da un entorno natural, como un humedal como la Albufera, es la laminación de avenidas. Toda la barrancada, todo el agua que arrasó todas las poblaciones, cuando llegó a la pista de Silla y pasó a los campos de arroz y al parque natural, se laminó, ¿no? Tuvo este efecto que tienen los humedales de poder acoger un montón de agua. En este caso la Albufera llegó a sobreinundarse 1 metro. Eso fue lo que salvó todos los pueblos costeros, que toda esa agua se laminó en una gran superficie, amortiguó, funcionó como si fuera una esponja y permitió que no se inundaran los pueblos costeros. El canvi climàtic és el gran repte intergeneracional del segle XXI, però no podem fer front a aquest repte si continuem maltractant els espais naturals. Ahora nos ha caído la dana, ¿por qué no decimos ya está? ¿Por qué no tomamos la Albufera como un punto de partida para empezar a intentar hacer las cosas bien, recuperar este espacio y casi que nos sirva de laboratorio al aire libre para que los aprendizajes que tengamos aquí de cómo se recupera de forma decidida un parque natural se pueda aplicar a otros espacios? Yo creo que esa es nuestra obligación ahora. No som prou intel·ligents per veure-ho? Davant el canvi climàtic cal estratègia. Per què no començar per l'Albufera? Es que estoy convencida de que vamos a pegar ese golpe de timón.
vamos a pegar ese golpe de timón, vamos a cambiar cómo funcionan las cosas. Y no van a hacer de arriba abajo, van a hacer de abajo arriba. Las soluciones son complejas, pero eso, hay que ir un poco dividiendo este problema en problemas más pequeños, de tal forma que los podamos ir solucionando y nos sintamos que de verdad estamos contribuyendo y que estamos yendo hacia adelante al final. En un ideal quizás no deberíamos estar haciéndolo, pero si ya toca, podemos hacerlo bien. I lo podem hacer bastante bien, jo crec. El canvi climàtic és una qüestió per tenir-li, diguem-ne, cura, però no por. Crec que hi haurà alguns canvis a futur que podrien esdevenir una part de la solució, una reducció de l'afectació que estem fent al sistema ara mateix. S'ha demostrat que tenir les ferramentes i les eines per a portar a terme. No crec que esto siga una cosa que pot canviar-se d'un dia cap a altre, però jo crec que entre tots sí que se pot contribuir. La societat té que canviar per a poder fer front al problema climàtic. Crec que encara que no estem preparats i farem el que hagin de fer. Les solucions al canvi climàtic no són tan glamuroses com un cotxe elèctric. Són coses molt més senzilles, com consumir productes de proximitat, una bona gestió de residus, cuidar el que ja tenim. La nostra herència es construeix ara.